Fa uns minuts hem estat al metro de Colom de València, on s'ha organitzat una sessió de discoteca per a celebrar el dia de Santa Cecília, la patrona de tots els músics. Així que tornem en directe amb Pau, que no sé jo si t'has animat o no t'has animat a ballar. Va. Si m'hagués vist ballar alguna volta, Laura, no me demanaries que ho fera. Com que no? Si yo te he visto y no estás ¿cómo va la malament. fiesta, Víctor? ¿Qué tal? ¿Cómo va la fiesta? La verdad es que fantásticamente, como podéis comprobar. No pareu de punxar un disc darrere l'altre. Per què? Porque es el día de la música, de los músicos Santa Cecilia, y lo de lo que vamos a hacer aquí, trasladar una discoteca a la parada del metro de Colom. Quina marxa. A veure, és més difícil animar a la gent en una discoteca o així, enmig del metro? Es más difícil así, porque aquí la gente no me predispuesta a bailar, Claro. se pillen de sorpresa. Pau, I algú ha ballat? Sí, hi ha gent que se para, se queda ballant, aquí està la gent ballant. Laura, m'han dit que este matí un home de 73 anys s'ha ficat a ballar només baixar del metro. Ah, pues això al ja té sentir la mèrit, música, eh? O sigui, imagina tu el poder. Mira, per exemple, José acaba d'arribar de Manises i s'ha quedat flipat. Estic però absolutament flipat, eh? Això, quina festa, quin ambientazo i així més bo, no? No Això és t'animes a ballar? Sí, clar, per supòs. Estic ballant, des de que he arribat. I, a més, com està plovent, no dona gust d'eixir fora. Així està fenomenal. Estar així. Mira, Laura, aquí tenim així el gran Chimo Bayo. Bueno, tú eres el rey. Hola, ¿cómo estamos? uy, Chimo. Mira, tengo el micro yo también aquí, ¿eh? Hola, buenas noches, buenos días, buenas tardes, siempre en conexión con Chimo Bayo. Y sobre todo con Pro DJ, que estamos con la asociación aquí. Vine Quina cap així energia que perquè té t'he Chimo, de dir que acabes de complir... Tan, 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 que tum, bam, bam. Me va a cantar, ¿te va a decirlo? Un momento. cançó que està d'aniversari, no, Pau? Pues mira, esta cançó acaba de cumplir 20 anys. 20 años, 20 años. Estamos hoy apoyando a todos los jóvenes creadores y disjockeys. Pro DJ está haciendo una labor fantástica. Y bueno, estamos aquí en el Día de la Música con Santa Cecilia. Para que luego digan que no somos unas personas entrañables. Y mira la cara de la gent quan Sí. baixa del metro y se queda mirant el que està passant en esta estació. Estan flipats, ¿eh? Sí, la verdad es que es una cosa muy interesante. Yo creo que la palabra underground, que es lo que hemos hecho nosotros siempre, significa mucho con la cuestión del metro, ¿no? Yo creo que esto se tenía que repetir todas las semanas. No paret de fer fotografies. Hi ha molta presència masculina, veritat, Pau? Més xics que xiques. N'hi ha molt de xic, m'està dient Laura. ¿Molte qué? Molt de xic. Ah, sí. Es que las chicas las tenemos escondidas porque han bailado durante todo el día. Están agotadas. això agotadas. sí. T'anava a dir això jo que serà. podíem ficar així uns pòdiums per a que ballaren un poc, no? Els gogós i Bueno, les la gogós. próxima vez, desde aquí decimos que las chicas que quieran participar la próxima vez, que manden un email a En Conexión y las tenemos en cuenta. Gogos, chicas que bailen. Bueno, Claro. animem a la gent per a despedir este directe amb un ball en honor de Chimo i d'En Connexió Sí. i del Dia de la Música. Chao, Molt bé, chao. vinga. A ballar tot el món! Adeu! Res, a continuar disfrutant d'aixòs DJs. Gràcies, Pau, gràcies, Ximo.